Bon dia. Avui us ensenyaré a fer un molinet de vent. Per començar, veurem com es feien els molinets més senzills, els de sempre. Necessitem un full que sigui quadrat. No importa la mida, aquest és de 10 per 10, però mentre sigui quadrat per tots els costats és suficient. Agafem aquest full i li marquem les diagonals. Fixeu-vos. Aquest és un full en brut, evidentment. Aquest que és senzill i de mostra no el farem bonic. Feu-lo de cartolina, feu-lo amb el que vosaltres vulgueu. Marquem el centre i les diagonals. Aquestes línies que jo he marcat aquí no cal que les feu. Només és per indicar-vos que si voleu fer el model senzill de molinet no heu d'arribar fins al final, sinó que heu de tallar per les diagonals i aturar-vos, veieu aquí la línia. Llavors dobleguem cada una de les puntes cap al mig. Penseu que si feu aquest model podeu pintar els dos costats o amb cartolines enganxades diferents. Sempre millor cartolina que paper, però en paper també funciona. I les puntes les enganxem cap al mig i amb celo, amb gomets, amb cola de barra, com vulgueu, que teniu fet el molinet tradicional. Aquest és molt senzillet i no és el que farem avui, sinó que avui el que farem serà un model amb una miqueta més de rock and roll. Mireu, aquest ja el faig amb un full de color i per començar el que faré serà marcar, perquè necessito que els costats siguin iguals, perquè ha de ser un quadrat. En aquest cas faré els costats de 10 centímetres. I faré que cada una de les astes del molí sigui d'un color diferent. De fet, cada dues astes seran d'un color. Per tant, hi haurà dues de verdes, dues de vermelles, dues de grogues i dues de roses. Comencem tallant la verda, que faci 10 per 10, i tallem per la meitat. Agafem tots els papers junts, així estalviem feina, i els tallem per la meitat. Farem una rodoneta que la posarem al mig del molí. Veieu, la tallem, la suquem amb cola per un costat, posem el costat que hi hem posat la cola cap per dalt, panxa en l'aire, i aquí comencem a enganxar-hi els triangles. Agafem un color i només amb aquest primer color, amb aquest primer triangle, li hem de marcar la meitat. Només ho hem de fer amb aquest, amb la resta no cal. Amb aquest sí. Veieu? Marco la meitat, només un puntet, És suficient. I començo a fer el molí. Poso el primer, el següent ja agafo un altre color, aneu seguint sempre la mateixa seqüència, que és més bonic. Poso una miqueta més de cola i em guio per la marca que he fet. Veieu? Al fons del vermell la marca per posar el segon. Ja tenim la segona aspa del molí. Les següents ja no necessitem marcar al mig perquè ens el marca el triangle anterior. Cada vegada posem una miqueta de cola i així anem fent tota la volta. Veieu? Però vinga, som-hi. Posem aquest i dono canya al vídeo. L'últim, vigileu perquè s'ha d'aixecar l'anterior per posar-la i liar una miqueta. Bé, farem una altra rodoneta. Aquesta no és necessària, la veritat. Però bé, com que finalment ho he fet en paper perquè no tinc cartolines, sí que va bé que quedi una miqueta reforçat tot plegat. Per tant, jo li poso i tot ajuda. I ara ve la part que hem d'anar doblegant cap al centre i que normalment a vegades es desenganxen. Aquí està la clau de tot, i aquí és on jo m'he equivocat una miqueta i ha fet que no em quedés del tot bé. Però bueno, prou aparent. Anem posant les puntes cap al mig. Això no té més secret, pujo, que m'estic quedant fora de plano.
anem posant cap al mig, accelero la càmera, no cal anar tota l'estona que he trigat a fer-ho. I ara sí, faré una rodoneta més, perquè aquesta és important posar-la al mig i queda molt més bé. Veieu? Ja tenim el molí fet. De fet, ja hem acabat. Ara el que ens tocarà és per aquesta part del darrere passar-hi una agulla i enganxar-la amb un pal. En el meu cas, jo he trobat una broqueta i finalment m'he acabat decidint per utilitzar suro. Podeu utilitzar un trosset de canya o el que vulgueu. L'important és que la broqueta no toqui, el pal no toqui el molí. Necessitem distància. Jo finalment amb el tap he fet així una forma com de punxa perquè toqués menys i l'altre trosset l'he ficat a la broqueta. De fet, podríeu enganxar-ho directament. No cal dos taps, amb un n'hi ha prou. Però bé, a mi al final m'ha quedat així, m'ha fet gràcia fer-ho així d'aquesta manera i queda prou aparent. Si en feu un és xulo, si en feu de diferents mides, podeu fer un bosc de molins de vent. I ara a la primavera, que fa aquests vents que no paren, ara a les tardes, doncs queda tot molt acolorit. Espero que us hagi agradat molt, que us animeu a fer-ho, que m'envieu algun vídeo, alguna foto, el que us vingui de gust. Una abraçada, su senyora.